Els músics donen l'entrada, tothom a punt a plaça i comença el galop de les gitanes de Cardedeu entrant a la plaça Ramon Massí. Una entrada encapçalada pels novis d'enguany. Un moment molt important, ens fa molta il·lusió. És l'any en què s'ha doblat la colla, que és una cosa espectacular, i és màgic estar aquí, no? Sí, sí, ha coincidit amb el 5è aniversari i això ens ha fet molta il·lusió, ser els novis. Abans d'arribar a la plaça, però, la colla de gitanes de Cardedeu recorria els carrers del poble amb la cercavila encapçalada pels diablots. En arribar a plaça entraven primer els músics, enguany en processó i demanant pluja, i tot seguit les velles, aquest any amb família i encarregades de posar el to d'humor i satíric a la ballada. Un cop els diablots havien fet la seva entrada a plaça, entraven les gitanetes, que s'estrenaven l'any passat a la colla, però que enguany han fet entrada pròpia, han entrat també amb els adults i han fet dos balls, el tio fresco als més petits i la catxutxa de gitanetes als més grans. En acabar el ball pla, la parella de novis del 2024 li entregava el ram als seus successors, la parella que s'ha escollit per votació popular a l'últim assaig de colla i que seran els novis a la ballada de l'any vinent. Visca els novis! Visca els novis! Fa una mica de vergonya i alhora és molt emocionant, perquè això pues, vol dir que d'alguna forma també t'estimen, et valoren i tenen ganes de que tinguis aquest paper. Després de recuperar-se l'any 2019, aquest any la colla de gitanes de Cardedeu ha duplicat el nombre de balladors, arribant a 120 i a 41 gitanetes. Amb l'augment de la colla, la ballada s'ha fet a la plaça Ramon Massí. Si us vau quedar amb ganes de viure en directe la ballada de Gitanes de Cardedeu, la podeu recuperar íntegra al canal de YouTube de Radio Televisió de Cardedeu.